Precisament el propietari del Clàssics de Reus és el representant de la FECASARM a la ciutat. La FECASARM és la patronal de l'oci nocturn a Catalunya. En qualitat d'això el vam entrevistar el passat mes de desembre abans que es produís la primera actuació de la Guàrdia Urbana al seu local, i això és el que deia. Jo crec que nosaltres no tenim la culpa de tot el que està passant, perquè tots els locals, tant d'oci nocturn com d'hostaleria, prenem les nostres mesures sanitàries estrictament. Les que tenen que ser responsables són la gent, tenen que agafar les seves mesures i ser responsables. Nosaltres, en els nostres locals, estem responsables, tothom. Restauració, tant locals d'oci nocturn que ens hem tornat a reinventar amb el tema de, com, amb llicència de bars com a restaurant, i jo crec que nosaltres no tenim la culpa i estem pagant els plats trencats de tota aquesta pandèmia.